Que
Miraculosament, el seu bebè va sobreviure. Quan la Giro va caure, la llet sortia de les roques per donar menjar al bebè. Hi ha una cosa, un fenomen geològic que confirma la història. Les línies descobren que no es creu de les muralles del castell. Estaven plenes de calci. El material blanc era calç.
Thank you.
Në tjetërën. Go left. Okay. Bon, allez, viens, par là.